Foli. Avui Oh, yeah! el Germán dedica aquesta cançó de Daddy Yankee a Badalona. Herman Yankee! Fem-la ben bona com la Rahola, que és de Badalona. Fem-la ben bona com la Rahola, que és de Badalona. Fem-la ben bona com la Rahola, que és de Badalona. També que sona el Jorge Javier i l'Aaron Play. Després l'Albiol diu que vindrà a netejar. El primer, i què era? De Montigalà. Si no estàs bé a cap... Això és el... Tornem a començar. Va més ràpid. Per què no... Resines ho faria millor. Per què no assagem abans, Germán? Ho he assajat, això, Home, però això no es notava per enlloc. Sí. No em toqueu el micròfon, per l'amor de Déu, que hi ha un soroll aquí. Vale, perfecte. Porta 8 vegades tocar el micròfon, home. Vinga. Vinga, va, torna-hi. Herman Yankee! Fem-la ben bona. Fem-la ben bona com la Rahola, que és de Badalona. Fem-la ben bona com la Rahola, que és de Badalona. Fem-la ben bona com la Rahola, que és de Badalona. Després també sona el Jorge Javier i l'Aaron Play. Després l'Albiol diu que vindrà a netejar. Espera un moment. Això m'ho fem a mi manera, eh? No, però és que vas lent. La cançó et passa per sobre. Com un tsunami. A mi manera. Com la tsunami. Vale, és que és difícil, eh? És molt difícil, però anem a tornar a intentar. Vinga, tercera vegada. Oh! Calleu, sisplau. Oh! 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 Fem-la ben bona com la Rahola, que és de Badalona. Fem-la ben bona com la Rahola, que és de Badalona. Fem-la ben bona com la Rahola, que és de Badalona. També sona el Jorge Javier i l'Aaron Play. Després l'Albiol diu que vindrà a netejar. El primer, Ikea, era el que hi ha a Montigalà. Si no estàs bé cap a Can Ruti, hauràs d'anar. Que ningú pari de ballar perquè a ella li agrada la Badalona. Que maques Badalona. Espera un moment. Vale, pots posar el tros. No em diguis que ho has assajat. No ho has assajat, això. Prometo que ho he assajat. Doncs, escolta, no sé com ho vas assajar. Posa'm des del tros que diu a ella li agrada anar a Badalona. Sí, home, clar, anem a la tornada directament. No. Passa el primer tros, que és el més complicat perquè vaig estar moltes hores. Passem al primer tros. Passa'l tot, eh? Ara empalmarem aquí. Vinga, va. Espera. Un moment, sisplau. Per què? A ella li agrada anar a Badalona. Que maca és Badalona. I a mi m'agrada tot Badalona. Tenen el Mercadona. A ella li agrada anar a Badalona. Que maca és Badalona. I a mi m'encanta tot Badalona. Tenen el Mercadona. Tu vas Molina, posa't gomina. I la Belmonte, que és la reina a la piscina. I si ella nada, tots al·lucinen. Des d'ella fins al port de la Marina. Verd i negre, sempre anima. Visca la penya fins que sona la botzina. Sant Anastasi, festa divina. Pots venir tu i portar també una cosina. Allà li agrada la Badalona. Que maca és Badalona. Ella li agrada anar a Badalona. Que maca és Badalona. A ella li agrada anar a Badalona. Que maca és Badalona. I a mi m'encanta tot Badalona. Que maca és Badalona. Germán Yankee, sí senyor. Ho hem aconseguit al final, eh? No, bueno, d'aquella manera, eh? D'aquella manera, eh?